independència. Dit això, la senyora Susana Díez té un poder infinit, com ho té sempre qualsevol secretari general d'Andalusia, en el PSOE. Per tant, ella té molta culpa en el fet que el procés de, de, de Granada... Jo li demano a la gent que entri a internet i es llegeixi els tres folis de l'acord de Granada, que només parla... Primera, no hi ha bilateralitat, no hi ha singularitat. La singularitat són privilegis, és a dir, no hi ha diferència. Tots els españoles som iguales. La solidaritat és la base de l'estat espanyol, que vol dir que Catalunya continua pagant i encara es parla en aquell paper de comunitats autònomes. És a dir, que el federalisme del PSOE sigui aigua destil·lada, és a dir, que no tingui cap substància, també és culpa de la senyora Díaz. A veure, Xavier